Tenim un programa de capital, un programa que pensàvem de l'interno al municipalisme i que a vegades té forma de tertúlia i a vegades forma d'entrevista, com és el cas d'avui, i és que l'Alta Llobregat, perquè tenim, per primera vegada, des que va sortir a la gira com a alcaldessa, l'alcaldessa Grip, Anna Barra, entre nosaltres, que ens parlarà una mica de tots els temes que són la responsabilitat de la ciutat i de quins són aquells projectes que, juntament amb el seu equip de govern, ens li agradaria desenvolupar. El dia de l'any de l'alcaldessa de Grip, Anna Barra, que tal com ha donat aquest
I, a més a més, també volem fer un pas més i estem acabant de revisar un projecte que nosaltres li diem INDI, que és treballar per tots aquests habitatges o els habitatges que es posin en un lloguer secret siguin dignes. El que no podem és fer-los nivells de parts, els ulls, els llibres, els barters, ja hem posat lloguer secret, però que sapiguem que hi ha una vegada pisos que no reuneixen les condicions necessàries per a la dignitat humana. Nosaltres també ens posarem en aquest sentit, ajudant a expressar aquesta rehabilitació i a dignificar sobretot el que ve de la persona. Tenim un altre repte important, que és el mercat municipal, que sí que ens fem d'una manera important com a ciutat que volem agafar el lideratge personalment, i després també ens podem ja tenir el nou mercat municipal. I el que és important, que et deia de la convivència, és sobretot el que és la convivència. A vegades ens plantegem com a polític un gran repte de ciutat, però sabem que el que a vegades en pita són les bicicletes, són les escoles de gossos, són el contacte amb gent diversa que tenim manera de fer-ho fer. I aquí volem fer com un pacte de ciutat per treure aquests punts en cadena amb aquesta idea de tornar al civisme, no? Aquest esforç personal que ha d'haver de sistema de la seva ciutat també de treballar-hi i juntament polítics i ciutadans per fer i fins i tot mitjans de comunicació de la base de ciutat per treballar amb el civisme. Aquest seria més l'apartat del que és la convivència, no? I com a progrés, nosaltres tenim molt clar de treballar amb l'educació, que també és una debilitat que fa tot la meva professió, però esperem que si apostes per la formació, també aconsegueixi la formació especial de les persones i de la ciutat. I pensem que hem treballat en un projecte que ja som pioners de Catalunya, que és el projecte de dos equips de la ciutat, amb tot el que és la base formativa de la ciutat, amb aquest projecte que tenim que tenim a l'escola de l'escola, per començar a guanyar la base, no? I a partir d'aquí estem molt contents perquè ja hem format totes les escoles de la ciutat i amb la universitat estem en un treball conjunt. I un altre aspecte és que sabem també que hi ha tota una colla de gent que, per escoles que siguin, per exemple, de 0 a 3 anys, que no porten cap mena d'escoles de sol ni intel·ligent doncs, cap espai de formació. I volem treballar en aquest aspecte. Volem crear un espai, que diguem espais familiars, perquè sigui com un referent orientatiu d'educació per tots aquells pares i mares que d'alguna manera volen acostar-se a trobar ja un servei d'estar informació sobre el que és l'educació, no? I també tenim el nostre gran objectiu final, que és la Facultat de Medicina, amb dos grans reptes que tenim molt orgullosos de la universitat que tenim, que com a ciutat, com és capital de província, tenim una universitat que ens dona molta força com a ciutat i ens dona també molt nivell cultural i acadèmic, tenim aquest repte de continuar que es creu la Facultat de Medicina. L'altra pota, diguem, de progrés també és molt el parc cultural, no? Jo com a alcaldessa i com a equip de govern sabem que volem aconseguir en aquests 4 anys tenir la unitat de tot espai cultural que fa falta a la zona de Granollers. Sabem que és una peça que falta, que podem tenir una gran visibilitat de gran espai cultural i en una zona que també per nosaltres és important crear un bon equipament cultural. I també continuar treballant amb l'Àntida, amb l'Escola de Música, que volem, i sé que el dia de la inauguració de l'Escola de Música del CUN, jo us deia, ens agradaria que l'Escola de Música, i també que la ciutat aporta que l'Escola de Música reverteixi a la ciutat. I el que volem, un repte que volem aconseguir és que la música que es passi i vagi més cap a la ciutat i ens podem convertir a la distància en una petita Viena, no? Volem que estem creant un projecte per viure més la música, però en els espais exteriors i que la gent ens en pugui venir al camp més. I tenim altres dos importants que aviat ara anem a estudiar i políticament ho estem estudiant, que és la recollida selectiva del Port de Copa, que estem fent tot. Va quedar abans de la selecció. I ara tenim el deure polític del nou consistent, d'institucionalment ens hi llençant, no? Ho estem acabant d'estudiar, perquè si no s'ha de fer un canvi ràpid de tots els contenidors, perquè segur que som un gran quasi superada, que estem en un estat molt dolent. Ha durat molt de fi. I jo crec que estem pendent de si llençant un projecte cap a un altre, perquè
contingència molt forta porta ja no ens tindran, no és això, i que ens demostrem que aquesta creixa que veu del Comitè d'Investit que vingui que ven perquè tard o d'hora que la ciutat que quedaran fent aquesta recollida selectiva i si no tiréssim endavant canviarem ràpidament que tots contingués perquè pugui tractar l'espai de cara a no ho estem. Doncs anem a parlar una mica de tant cosa, no? A veure, fem una mica de recorregut per tots els temes que han sortit. Per exemple, és una cosa. En tot el context que tenim, amb les coses que les fes, no les fem més tan poc fàcil, que hem tenint condició posterior, això que ens farem, la clara que és una cosa més clara. Perquè les coses que hem entrat, i que ens fem amb persones que ens discrepen, no?, de com es fan les coses. No sempre va ser com la Jesús Partícipa Lliure de Santa Mora, però no com a nens, eh? Perquè no m'agradaria saber una mica com es fa fer. Aquí ja s'han començat les reunions, hi ha tota una sèrie d'idees i projectes que s'han desenvolupat. A més, m'agradaria saber que quan va haver de Jesús Partícipa Lliure, ens havia mandat, va dir, això quedarà en un bon rebuig, de Jesús Partícipa Lliure no hi tenia res més, ja veureu, ja veureu, ja veureu. Ens estem a punt de veure una imatge, una imatge, una imatge, una imatge, una imatge, pensar sobre el que i una mica com hem vist aquesta opinió contrària que s'ha fet les coses per les connexions com a ciutat són formats i comerç, com ho com ho bé, tot és un tema que estem dient que a vegades, no? Les coses que a vegades que quan ja es va implantar l'altre mandat, doncs tot aquesta línia que el canal va crear, doncs aquella gent que ho veia bé i molta gent que ho veia bé, doncs que no ho veien bé. I jo sempre vaig dir, en part de campanya i quan vaig entrar doncs, com a alcaldessa, que seria un tema que nosaltres ens interessaríem a sobre, a l'hora de lluixos de vençó, és a dir, com a gent ens vam estar a la feina, ens vam estar a la seva feina, i vam anar pactant, o vam anar consensuant, com fer una colla de mesures que poguessin millorar el punt de vista de les dues bandes, perquè ens trobem, doncs, que els representants de Déu ens veuen bé com està aquesta zona, també hem de dir que ja des del seu inici, que es va implantar tot aquest que indica, ja ha passat moltes transformacions i moltes perquè hem escoltat el comerç, perquè hem estat millor de molt més restrictiu que els cotxes, i al final, per exemple, la zona de la casa de Martí ja es va fer tot una cosa de mesures per facilitar, perquè abans no et podia donar la volta a la plaça inicialment i llavors es va canviar tot. Però bé, el repte era de fer-ho, ens demanàvem tot una colla de mesures als veïns que veritablement era de després que deixaven el nivell de cotxes, perquè el fet de la resta era això, que portava doncs, una continua recorregut de cotxes que no anava ni a fer cap tipus de zones en el barri, això perjudicava molt una vida tranquil·la per al veïnat. I pels comerciants ens demanaven doncs, una millora que era la zona blava de l'aparcament, que ara s'ha trobat per ple, però a vegades el ritme de dispositius ens fan moltes vegades i encara no s'ha apretat, però crec que a vegades ja el temps, no? Molt temps, ens volien... I també ens van dir de fer estudis de vegades que fan, no? Ens van recomanar una mitjana, perquè els únics de fer que tenim un acostament, és un donar compte i tornar, però també s'ha de fer que la gent que es pot acostumar a tomar altres puntes de la ciutat, no? Però al final ja som les directors, vam accedir, s'ha passat a una hora, jo crec que abans de fer que ja estarà passat a una hora. També vam regular la senyalització sobre tot el que és la part d'obres, perquè la gent tenia por que si fas cap a roves, tres cap a aquella tena, prengui poc per explotar, que és un tallar de vista, no hagin de pujar a dalt, a dins, i travessar per el que és el que estan plenament a fer. Havíem de fer, perquè vam estar reunint, no?, en el fons de sentir de l'equip de govern, que l'aparcament del Josep Maria està bé, sinó una hora gratuïta perquè provoqués que la gent aparqués allà, però de fer les quatre mesures que ens quedés allà. I que anava sempre a fer un dubte o que revis de casa de baix si volia o atentar, que fa tota la seva gran demanda, no? Jo entenc que aquest canvi, els comerciants estan un petit un perjudici, que és tot sobre, que no serà el gentil, i entenc que hi hagi aquests nervis, però també sabem que amb una bona incentivació del comerç, i per tot el que estem treballant perquè es pugui fer algun tipus de mercat cada dissabte, que no la sort serà demà, ho estem acabant de treballar, ara ho tenen el vol de cantor, doncs mirar que els altres tres dissabtes també es puguin sempre tenir un mercat o algun tipus d'activitat i que hi estem treballant. Però totes aquestes mesures els comerciants no han vist pas, suposo que els nervis del moment
és difícil, però quan nosaltres també sabem que una mica ens ha demostrat la pròpia ciutat que quan apostes per aquest nou, moltes vegades et ve diferent el primer dia i tenim experiència de la pròpia ciutat. La primera vegada estem contents que l'antiga de l'antiga, per exemple, l'obert una gran botiga que ha sigut escollit a la zona més peatonal, no? I que demostra que moltes botigues a vegades fan unes apostes i no tenen la por del cotxe, sinó que saben que si la gent tenia més que la gent el recorregut de voltar és molt més llarg, poden voltar per allà i poden anar en aquestes comerces. Com deia, una cosa que els comerces ens veig igual, que ja estem aquí al barri, no? No hi ha una continuïtat de les comerces, però ara està mal, és a dir, que és el que ens ha de fer, jo penso. Nosaltres hem començat a fer les hores de la primera part del carrer Nou, està en procés de poder continuar, almenys la primera milla de tot el que és aquesta de la comerça de l'antiga de l'Àntida, i amb el temps poder anar avançant perquè sigui més fàcil de caminar. A mi, veritablement, em fa greu, és a dir, m'ha agradat de fer els treballs comercials que ens han estat a la taula i estem pogut treballar i continuar amb aquest consell, però jo he parlat amb ells, jo vaig ser anar-hi a parlar, al final em van contestar per carta i l'únic que nosaltres, com a equip de govern i jo com a alcaldessa, hem acabat decidint i parlat amb els veïns i que més hem anunciat amb els comerciants, que sobretot el que gran problemàtic era el cobrir en el carrer, això, però com jo havia dit sempre, doncs faríem una consulta, una pregunta, un procés participatiu en el veïnat, perquè ells també hi han de dir la seva, doncs ara els veïns ja veuen bé tal com està ara, i estic sent en aquest any perquè tindré un petit en la institució del comerç, però el que no volíem és que fos una resposta unilateral del govern, sinó que si jo per privar entre comerciants i veïnat, que decideixi si venim o no, perquè ja sigui definitiu, perquè no sigui d'obrir i tancar. Jo me'n recordo que en l'últim camp del carrer Nou, al principi quan es va fer tot i atonal, per entre de la zona blava, al cap de molt pocs dies ens van venir quants comerciants d'aquella zona, demanem si plau que tornem a la zona blava, on hem tornat a posar. I potser hi hem anat massa en aquesta de decidir ràpid i no pensar-ho, no? I ara em sembla que sí, com aquest últim canvi, que pot incidir d'alguna manera que tornin a entrar a les costes, perquè sigui més una cosa consensuada com hem anat treballant amb els veïns i els comerciants. Però una mica de sensació que hem sentit que no tot anaria. Però pensen que ens parlen bé, i potser no s'ha explicat que sí que són més que són quan coses, no? És a dir, que si tenen tot el dret, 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 també, i per fer allà, jo vaig dir ara, que no era una alcaldia, quan la seva gran de tot el nostre escala, per les coses, ens explica. Si no fas una cosa directa, que pot ser, si les coses no són més que són sempre. I dic, jo no tinc una gran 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 continuarà, no? Si algú mira del projecte que estava ara, es canvia per ell, ara hauria canviat per ell. I ara ens queda aquest últim canvi, que és el tema que es carrega, que nosaltres hem dit que l'acceptaria, si això és el que decidia el banc. I el que sí que estem, que és una mica les demandes que ens feien els comerciants, és constantment pensar coses per revitalitzar aquesta zona. Que també ens doncs hem d'ajudar, també hem d'intentar fer un comerç actiu, perquè no només a vegades s'ha d'esperar de les activitats que tenen portat la dinastia, sinó que també porta fills, però moltes vegades ja ho fan, no? Sempre la fan aquell dia que fan comissió i que la fan tan bé, doncs de continuar activant el dit comerç com el màxim en tota la ciutat, de pensar de ser un lloc que tingui més vida, que és una mica el que ens demana que no es fa. Però per tant, la mà feta, no? Per tant, per la negociació, no només l'accessibilitat per aquest carrer, sinó tot el que vagi consumint, no? Perquè dic que no, la seva experiència és tan fort. Nosaltres, doncs ara no hem, des que hem entrat en moltes dinàmiques molt consistents, sempre hem volgut parlar, sempre hem volgut negociar, i sempre ens hem obert la porta a veure que som fets o dirigents que no només ha vist els ajuntaments, sinó que també ha vist els veïns i els com estem. I per això vam saber una mica que ens potser som tancats una mica més en banda i ens hem escoltat de la taula i amb tants que hem pogut respectar. Jo espero que amb voluntat de pensar bé tant pel barri com per la ciutat, vegi la part positiva de votar, de decidir i de pensar conjuntament com podem millorar aquesta zona. Parlava també del pla de la mobilitat. Estaria en aquest barri, que s'ha reordenat aquesta mobilitat, però és una feina que s'ha d'extendre tota la ciutat, perquè en aquest cas ara és una ciutat més gran, 40.000 habitants, amb una quantitat ciutat. Quina és la prioritat d'aquest pla de mobilitat? Què és el que hauríem de millorar? Home, penso que, per exemple, una de les coses que ens demanaven és que a vegades, potser vam tenir alguns decisions
sectorial, pues diría que por tendría la mobilitat aquí, y estaven enmarcades dins d'un pla de mobilitat general. En tenim un de ciutat, el pla de mobilitat general, però que l'hem d'adequar en el moment. Si esperéssim tot aquest procés, i potser tenia l'urgència de l'estampa de Morató, perdríem massa temps i ens sembla que es dictem ara aquesta decisió, no? Per això no prenem aquesta decisió sectorial esperant aquest pla de mobilitat. Clar, aquí, en aquest pla de mobilitat més general de tota la ciutat, és, afecta molt una visió general, com es diu mobilitat, és de bicicletes, de persones, de cotxes, d'accessos, de com s'arriba un lloc a un altre. I el que volem veure és amb les nostres prioritats de que hi ha llocs que veiem més que tenen els lliures que han de conviure amb el cotxe, com fem aquest pla de mobilitat per no crear-se fixos que ens indiquin la mobilitat. I això és un pla general que també ens indicarà la diputació. Penso que també, ara en un moment que estem al ram d'hospital, això també ens afectarà. Vol dir que també hem de fer una mica ara les obres per tenir aquest focus gros de tota la ciutat i veure quines són en què hem de millorar la mobilitat de tota la ciutat. Un equip tècnic que farà un estudi de tota la ciutat i de veure una mica per com es... Sí, en fet, és bé que té un pla que la diputació ja tingui de fer, aquest focus general i els perceptors. A l'Ajuntament ja té dos tècnics de mobilitat i això també serà un treball tècnic i polític que anirem veient com anar millorant aquesta mobilitat de la ciutat. Però en el cas municipal, jo que tenia un estat i que hi vaig treballar uns anys, penso que ha de ser una de les grans apostes de la ciutat, perquè d'un i dos, quan suporten aquesta gent, reivindiquem aquest marc municipal, defensant el seu espai, la seva clientela, i a més a més que es pugui anar a comprar allà. És veritat que el mercat no reunim a poder fer les condicions per anar a comprar d'una manera, diguem-ne, de casa, no? Que no comprar sense tot el cas. Què és el que esperà el client? Com serà el futur? Mercat municipal. Jo espero que al març podem començar a veure el mercat municipal, que seria el nostre gran il·lusió i repte. Penso que ja fa 4 anys que el regidor Perifarrat té reunions constants amb el mercat municipal dels periodistes per anar treballant en aquest aspecte. Però també hem vist que si ara no es feia una excepció, que això que ens demanàvem, això és una concessió i en el fons nosaltres fins i tot que podíem posar-nos a invadir aquesta condició perquè és com era seva, no? Finalment, de tota la situació que hem arribat, nosaltres, agafant aquest lideratge com a Ajuntament, hem acceptat, estem a casa de treballar per acceptar que ens retornin aquestes concessions i nosaltres puguem liderar aquestes obres, ens ajudem en el finançament, i a partir d'aquí, si fem-ho bé, que ja estem acabant de treballar ja per les qüestions jurídiques, jo em sembla que finalment podrem tenir aquest mercat que ara estic a pastera, perquè és veritat que les condicions clares estan unes formes millors a planta baixa i pot revitalitzar molt tal la zona com el propi mercat, perquè tal com deia tu, és un recurs més de la ciutat, un recurs més de la ciutat que millorarà barris, millorarà que es freqüència la gent cap a aquesta zona i a comprar. I ara veig que el periodista estava en un moment que és una mica de cas que passa, no? I també la nostra cop de mà o cop d'empenta final que hem fet en l'Ajuntament, perquè veiem que si no es donava una mica a nosaltres vol, si no, en funció de les coses, els objectius que hi ha. A part, som una mica d'una cap negra, que no sé com està, i el futur pla de sostenibilitat de la ciutat. I ara veiem que totes les persones, inclús les que apareixen algun tipus de risc de retallar, puguin accedir absolutament a tot aquest servei públic, no? Si bé, també hi ha molts barris que aquest edifici ha quedat obsolet, no reuneix absolutament, que la ciutat també és dignificat a l'espai que el volem, volem que el mercat municipal que sigui molt més... Hi ha el segle XXI que no parla ara, que tenim una mica antiquat. Jo crec que és un dels grans projectes d'aquest mandat, i tant de bo que ho veu de la meva. Un dels grans tipus que és dels mandats anteriors va ser fer l'àmbit. Tan controvertit, no? Perquè per una banda les sales estan sempre plenes, quan surt la renovació de la gent de l'espera, realment necessitava dir no només el teatre que tenia un auditori, on s'hi fan moltíssimes coses, de l'escola de música i de l'entorn, més de 1.000 alumnes, que van fer una mica d'altre que tenia un poc, massa vides insuficients, era vital, no? Però hi ha hagut una mica de controvèrcia amb el que és la gestió d'aquests equipaments que hem de fer la cultura de la ciutat, no? L'estella, on hi ha hagut abans, per la falta de vida, però això no és que hi ha una manera amb l'estat, no? Aquí també hi ha un procés per canviar una mica per parlar d'àngeles,
posició al model de gestió i que no s'acabi amb interès per posar doncs, un punt que pugui ser una mica lligat per aquí. No? Però per un poc bé, primer de tot ens vam trobar amb la situació, que potser com a l'equip de govern i amb la trajectòria que tingui l'Avanti, en aquests 5 anys de la Fundació Avanti, doncs no que veus tu, no? És una mica inqüestionable per què no funciona aquest model de gestió que estem fent, no? Per nosaltres, quan ens vam trobar amb la situació que havíem de fer a la pròrroga, sempre hem defensat que el model de gestió que es va fer, el de fer una fundació, però nosaltres era el vàlid, no? Nosaltres tenim clar que aquesta fundació l'any de l'Ivigen és el terme d'estudi de documents, i que està format per gent de l'àmbit cultural, que de polític hi ha pocs, perquè sobretot es volia fer molt amb la idea de que estàvem parlant un gran complex cultural i una escola de música i de fet professionals del sector, no? I també sabíem que com a fundació ens portaven doncs, unes millores de gestió que veien molt millor que altres sistemes. Ara, és a dir, sabem doncs, que potser les coses poden ser molt més fàcils, que o també les coses d'escola de música no hauran de passar ser fent els funcionaris, que més de fer un altre model, o no. Bé, la qüestió de nosaltres sí que vam veure que vam acceptar un escenatge, i hi ha tota una colla de vídeos que m'ha de que la fundació era un model de gestió ideal, i per això s'ha de més clar. Es va fer una qüestió, i és el que vam dir, ara tenim una mica l'encàrrec, una qüestió doncs, que vam perdre, a l'últim ple, que tota l'oposició ens va fer replantejar aquest model de gestió. Perquè sempre hem dit que el que hi ha actualment es pot millorar, en poden haver vist tot, però canviar-ho no va tenir un gran. Però, en el de la democràcia, a vegades una mica això que comentava, no? Nosaltres que tenim un bon resultat polític que ens hem quedat en minoria, i tota la posició, si vol, doncs, ens pot portar cap a unes decisions que, però, encara que no les veiem prou clares, hem d'acceptar la democràcia en aquell moment. Doncs, en el ple es va decidir de fer un estudi, que nosaltres una escola ja ho tenim claríssim, que ja ho vam dir, que abans de portar a la nova pròrroga, la nova decisió d'estudi escolar, o d'estudi escolar, el model de gestió, fem un bon estudi, un estudi de tot el model que ens fem, si cal una canviada de model, l'estudi de costos d'un i altre, i a partir d'aquí decidim. I els més i més doncs, ens demanen, doncs, un procés participatiu, o una consulta, de demanar a tota la ciutadania quin ha de ser el millor model de gestió per la gent. I a partir d'aquí, doncs, nosaltres agafem aquest repte, farem aquest estudi, compartit amb el gent de l'àmbit cultural i amb els polítics, i a partir d'aquí, doncs, demanar a la ciutat que tinguin el màxim de coneixement, més possible, i a partir d'aquí doncs, decidir si cal millorar el que tenim o bé canviar totalment el model de gestió. Si de nou,
però la vita che si è stata questa è come un po' di strutture parali, no? Questo è importante. Io lavoro al progetto municipale, che mi sta in programma della vita che si è, e se non è sbloccato nel paese, è là per me, che mi scrive di là, o di stare in giro, anche per me. Perché mi sta diventando in questo anno, non sa da privare, da progetto, perché io vedo che con un punto di tutta questa cosa si fa con la scuola. Allora, il posto che mi ha sempre detto è la stessa cosa che dopo partì, e non so, ma non è vero, però non so, ma qualche la passata, ma poi è una sentita, ma è duro, è una cosa che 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 è una verificare che fa migliorare lo spettacolo rispetto ai bisogni del mondo, a posto sculturali, perché non è una maglia vittima, ma è un po' contrario. Però, soprattutto per me, io ho ubicato la mia vita di vivere le mie tolleranze, di vivere le mie risposte positive, di vivere ad avanzare, ma senza questa maglia pensare in un'altra di questa struttura di vita. Però io poca volta, se mai io, per calore, sì. Se no, un compagno di viaggio, che sono differenti membri da partì che tanto hanno dato l'esentamento. Eccetera. Quindi, in tutto questo tirato il bilancio, il chiedo l'esperienza della polizia. Devo dire che mi raccomandavo un bel resto di lavoro su, diciamo, marcia o di cui sono stato ascoltato, o la mia marcia ascoltata. E adesso ho chiesto di giovane da prendere con me la finale d'aglia con gli istituti dell'anno che ve, e mi diciamo da lì, con i centri politici. Per questo, già dopo aver domandato, anche se anche se non ho consigliato di andare a vedere, di tornare a studiare, ho avuto in situ, in una città che è stata prevalente, perché questo, quando sono qua, in Europa, in molte città di gran envergadura, che già fanno che no, se no, fanno tutto quello che mi ha fatto qualche loro. Domani da Matacà, non vengo un rappresentante del consistorio, un rappresentante del consistorio del congresso, eccetto la cangina, perché ci vengono la difesa studenti qua, che vengono qua in porta, perché che avrei risposto nel dubbio, o più grande in questione, il posto da lavorare al museo delle scuole, che si chiama porta porta, però che sono le porte per il via dei posti, che non mi fa un giovedì che vengono a firmare. Viene una Parma, ho scritto per il suo vostro pericolo, e andiamo domani, una prima visita all'altro video dell'anno, perché non è vero. Mi rinnoverò vestre, soprattutto, come sta questo recupero, come soprattutto gestire aquel problema che tutto mi pensa, no? Quando ero uno studio di studio di nostre, io ho un studio che sono molto bene, come se vogliono avere tutte le variabili per poter preparare il suo per lo città, e se mi vogliono qua, voglio tirare in mano. Siamo che sarà un gran padre della situazione. Ma anche un gran padre che poi fa le cose, perché non è sempre che vive l'uno per lavoro, per forza, che la società pulita per voler fare, comunque, che è una caratteristica sia un po' come vive in posizione, per la mia istituzione. Mi sa che ne sarà di problemi, se non si vede la Costituzione Direttiva Europea, o se non si vede la Costituzione, con la Costituzione, per chi è andata a fare? La Costituzione della Costituzione della nave, questo è grande, per venire in mezzo a quello, perché diremmo che si è rivelato anche poi come visto qua una spiegata con le vite che fa parlare con i scorpi, in ciò parlare con un po' di tutto il mondo importante, che spiegare l'importanza in tempo, io avrei voluto l'erba, però guardando tutto quello che fa un mese di questa vita. Di più buona che sta un mese di lavoro, però che non si è entrata in quell'altro, perché mi ero nel creare un po' di esperienza per avanzare. Mi pare che questo posto, intanto la nostra amica, la maggioranza della cittadinia, no? Una cittadinia europea che sa che sarà per responsabile, per essere per proprio di robusto, per essere robusto, cioè per essere una responsabile per questo studio nel mondo per arrivare nel mio sostenito. Io ho avuto il retto di venire come ascoltato in Tiglian Sen, perché è un po' di difficoltà, no? E c'è un'opportunità, no? Di provare le scorpio, sapere, vedi? Se tu fai un po' di anni, esatto, il cambio qui sarà, no? Io cambio dare di voce, tutto il mio comando è il studente so e comprerò una nuova città però con gli altri si stiamo le generazioni future che le stanno fisando avrò visto il mio sentito di tenere sul mondo avrò visto che mi sono in un altro per me in giornata avrò svolenti che abbiamo inteso in questa decisione
a partir de que se ejecuta la técnica, podrían pagar el token. En cambio, por el tema de que yo voy a pagar, ¿qué es lo que podría dar a los potenciales? Yo, en la carrera de escuela, en el grupo, que cuando se colega en aquello de no puc, però que es que tiene un bien de más tiempo, ¿no? El momento que está aquí, no sé si es un público para el público, es un público para el público de la infancia, no es un público de en concreto, no sé si quiero decir que el caso de esta ciudad, y está bien creo en el tema, pero también es el tema de la educación y una de las cosas que yo me considero en el mundo y pienso, no, de hecho, pues es posible que puede ser un proceso que hay que echar más preguntas. Y lo único es que se capita que hay un centro de central y un montón de cosas, las preguntas a las que pide, si quiere ser una manta, no se me dice. No sé si no dice, pero es cuestión para buscar. Bueno, aquí hay dues coses que has comentat, eh? Vull dir, un dia que nosaltres vam començar a entrar en el Consell Històric, ja en una situació que deixem a dir d'un altre dia, que era aquella possibilitat de fer una estima de tot el resta de partits per intentar enderrocar el que havien aconseguit més resultats polítics, evidentment, més èxit de regidors, no? Ja serien tenir un nou, o si no hi ha la majoria dels altres, doncs podríem i això ja crea doncs, unes certes tensions i que se fa doncs, que ja comencin una mica més tensionats. En tot això, també hi ha hagut doncs, gent que sí que creia ha tingut defeccions personals, en el sentit que potser en cada partit polític que es presentava tothom es havia fet un seu projecte electoral, que és normal, és normal, i un cop doncs, que van haver-hi, doncs van haver de d'estar o veure el resultat final, i això també ha provocat un encaix, que en cas, allò que potser ha provocat doncs, que la relació doncs, del que és Convergència i Unió i l'agrupament amb la resta de partit, allí doncs, s'ha accionat una mica encara en els seus inicis, s'ha provocat una aquesta tensió. Llavors, s'ha afegit el tema de, que comentaves d'aquestes factures de plats, que jo agraeixo un punt doncs, de que m'ho demanis, perquè aquest és un error administratiu que estic contenta de que en el moment això va passar quan jo era regidor i que com a alcaldessa ràpidament hem trobat les mesures i els punts d'interès perquè això no torni a passar. És un error administratiu que ni com a regidors ni els tècnics municipals ni eren conscients de que es feia aquest error administratiu, en el sentit que directament jo amb aquesta empresa de la meva àrea mai hi havia cap tipus de relació, però en altres tècnics, altres partits polítics, potser doncs, com que eren factures doncs, petites, no es comparaven que volem, i l'interventor ni el que veu les instruccions i el dit de que hi havia cap tipus d'error, doncs es feia tot aquest contracte. Això, tenim clar que ha passat en el meu cas, però també esperem que el cop ara entenc que hi hagi mica de la manca, si no és estat en el propi gent de la casa, no? Que a vegades doncs, s'han encarregat coses amb gent que potser tenim algun tipus de relació familiar amb gent de la casa. Perquè una cosa és doncs, concursos com coses petites o gent, i quan veiem doncs, que era l'altre barri, no en veiem cap tipus de relació, és un desconeixement de la norma, i aquí per això ràpidament ara, i aprofitant doncs, que també ja tenim nova intervenció i que no tenim nosaltres també com a govern, doncs es posin tots els controls i tots els controls perquè això no torni a passar. Evidentment aquí no hi ha hagut ni mala intenció ni cap tipus de voler perjudicar ni la ciutat ni les intents, però sabem que no cal que això sigui i per això jo agraeixo doncs, de poder-ho tot, de descobrir-ho, d'analitzar-ho i a partir d'aquí, des d'aquí a la alcaldessa, no es repeteixi en cap altre sentit. Tot això ha anat provocant un ambient en ràdio, un ambient que a mi tampoc m'agrada, és a dir, jo soc només del consens i del diàleg, que espero que de mica en mica doncs, es vagi doncs, animant, anem entrant doncs, a pensar que ens aquí va preparar en la ciutat, que potser no ni els partits ni les apostes personals, i això ens va ajudant a treballar amb una mica el que hem de fer nosaltres els partits, no? Ser capaços de posar projectes per la taula del conjunt de ciutats i treballar tots conjuntament, perquè no els pots fer aquí, perquè ens ha de cada ciutadania per treballar amb si, encara no m'has fet. O com a vegades l'eficiència perquè s'ha de fer el contracte amb el número de 6 anys, o per dir, no? Per una ciutat de 42 milions d'anys, que com a que diguem, no tenim una de qui governa, no? S'ha de fer la part de complicitat, és que és lògic. I tothom, si no hi ha fet per un lloc,
y que bueno, pues, sí, no lo han dado. Pero es que, per això, sí que és veritat que els poders municipals, quan a vegades anaven doncs, en aquesta presa, perquè això, sobretot, anaven els poders municipals, perquè no hi havia un cop que es convidés a tenir que anaven més gaire, però doncs, per la professionalitat, per fer la penya, per fer el sovint, i com que una lluita de gestió, una que no hi havia diverses, semblava que no hi havia cap tipus de problema. I per això hem descobert que no hem fet en algunes altres, no en polítics, sinó que fins i tot en polítics. Però s'ha de complir la norma i els clients que estem per donar exemple vol dir que a partir d'aquí prendré i prenem totes les mesures perquè això no ho repeteixi perquè estic en el rei administratiu que com ens entenem els clients. Però no t'ho veiem l'altre dia perquè ho feia per parlar a la seta de la de l'espai quan hi ha un lluny, una per aquí. També hi ha una altra de les clients. Ja he quedat per parlar, dic que el diputat de la cultura catalana, però espero que la col·lega ens donarà l'oportunitat de tornar-la a tenir almenys 13 minuts o així un temps per poder-me parlar. O sigui que m'agradaria que acabés valorant una mica com veu aquest pacte, subscrit en el Partit dels Socialistes, que creu que té continuïtat, i si, des de l'estat de govern, que hi ha una obertura a que puguin haver-hi futurs pactes, que deia, que veiem aquest futur, tant en aquest dia, tant en la vida, tant en temps, jo puc dir que és un problema, que pot fer un problema. Si hi ha la possibilitat que això es pugui fer, es pugui fer, i si pot haver-hi la reducció d'alguna proposta política més endavant, si hi ha una negociació en un sentit, i com veu les negociacions que han sigut tot. Però tot això no com estan anant. Jo estic molt contenta del pacte de nostres turistes i d'informar aquesta tranquil·litat de poder governar i per sempre doncs l'esperem volta i ho diria perquè parlar amb molts partits vaig parlar i la possibilitat que entrem final govern inicialment i ningú va acceptar i en canvi doncs ell descendiu doncs es va posar de manifest de poder estimar amb nosaltres i treballar per les ciutats. Aquest és el meu objectiu, de que hi hagi més consens, que hi hagi més tranquil·litat política, perquè em sembla que no fem un bé ni un missatge bo pel que és la política. I moltes vegades em sembla que senzillament no tenim doncs, posicions polítiques de desenvolupar perquè estem de cara a la galeria i, en canvi, potser el que hem de pensar més és en la ciutat i treballar. A més, sempre puc estar oberta i encara a vegades he tractat amb algun partit polític que tenim que si volen entrar a l'oberta per entrar, vol dir que jo estem de la mà estesa, és estar la meva manera de fer, de consens i de diàleg i, si més no, si no és el govern, que fa els puntuals per pensar sobre tot el resultat. Vol dir que, per la nostra banda, és tot el programa. Per més de dir que la ciutadania està molt superior de l'estat per la magnífica relació que hi ha entre vostè i el que primer de l'estat. En aquest cas, la ciutadania és la ciutadania de l'estat. Ahir mai, que com ara, quan havia de postular la ciutat per un candidat com a número 1, i en canvi, la relació és magnífica. Perquè sempre havíem dit, sempre havíem dit que jo tenia molt bona relació, sempre havíem dit que mai hi havia hagut res personal, sinó que ens tocava jugar, que el moment polític de poder representar un partit i que lluitàvem per ocupar el número 1. Però en el moment en què ja has de decidir, jo sempre, i aquí agraeixo públicament, la posició que sempre va prendre Víctor Imany, ha estat sempre molt persona, molt respectuosa, i en tot moment, i que si no ens difícil és dir com vols que hem començat per aquí, no ens hem recostat, i això hauria d'agrair molt, perquè per davant de tot m'ha demostrat molt que és molt persona, a part de polític. I és una mica tantes coses per parlar que haurem de quedar una altra dia. Per tant, una altra, que penso que l'he dit, que és una de les estics nostres, i que té coses com el bàsquet, i que ens veu molt, que de tant en tant, que si cada cop una estudiante per anar a fer quantes hores no es pot fer, quan és allà, no? Per tant, doncs, no hem de cuidar. Ho ha de fer, ho ha de fer, si no m'han dit. Moltes gràcies per haver-vos consultat aquests minuts. Hem parlat amb vostè, però anem parlant amb altres regidors, del Consell de Govern, i també com a l'oposició, la ciutat mereix saber que l'opinió de tothom, però l'emplacem, eh? Que tinguem temps per venir aquí nosaltres i puguem parlar de tot aquest que hem parlat aquí a la llista. Per dir que ho vull dir. Moltes gràcies a vosaltres. Doncs gràcies per haver estat amb més d'aquest programa cap i cap a altre, com sempre, i vam veient aquí a Sant Montalanja, de vegades com dèiem en Puma Tertúlia i de vegades en Puma Tertúlia. Fins aquí.